A tercera divisió, el Mallorca B recupera el lideratge de la categoria que ahir li va prendre provisionalment, esclar, a l'Eivissa. Els homes de Pepe Gálvez s'han imposat per 0-2 a Can Fetis al Binissalem. El conjunt mallorquinista s'ha avançat en el marcador amb aquest gol d'Enzo Lombardo, al minut 27. El filial vermell ha sentenciat el duel amb aquesta diana de James a les acaballes ja del partit. Els mallorquinistes acaben la jornada a la primera posició amb 48 punts, seguit, com deia, de l'Eivissa amb un punt manco.